Escolteu, estem davant d'una gran oportunitat. Aquest és un país que mai ha quedat enrere, que va fer la revolució industrial i que ara, sí o sí, ha de fer aquesta revolució digital. I per fer-ho hem de comptar amb els ajuntaments, hem de comptar amb el territori. Si volem ser un país de futur, hem de ser un país amb ciutats smart. Hem vingut a recollir un reconeixement per part de la Generalitat en quant a ciutats amb un esperit smart i amb un esperit d'innovació. Realment estem contents de poder formar-hi part de les 11 primeres ciutats de Catalunya en tenir aquest distintiu. Valorem molt positivament la iniciativa del conseller Puigneró i de la conselleria al voltant d'aquests municipis que en la primera entrega de Soc Smart, doncs aquests 11 municipis que avui ens hem aplegat aquí. Per nosaltres, com a ciutat, és un reconeixement als nostres tècnics i també a la consciència global d'aprofitar els recursos al màxim i aplicar la tecnologia per ser una ciutat més sostenible i alhora més intel·ligent. Intentem abarcar tot l'àmbit per fer polítiques de 360 graus. Per tant, a partir d'aquí, nosaltres això ens valoritza, ens situa el mapa, ens posa en referència de que volem fer les coses per les ciutats del futur i només treballant en perspectiva i en temps i de manera modesta però molt determinada, intentar que Mollerussa sigui una ciutat que a través de l'Smart City, Smart Citizen, pugui també posar les persones al mig del centre de les polítiques a través també de la tecnologia com un món aliat de viatge.